El cementeri de Tortosa incorporarà en els pròxims mesos el primer columbari per dipositar-hi les urnes amb les cendres dels difunts. Ho ha revelat el grup municipal de Movem, que, segons ha explicat, ho va acordar dilluns la Junta de Govern. El portaveu Jordi Jordan ha recordat que ja van portar aquesta possibilitat al ple fa anys i que aleshores l'equip de govern els hi va denegar. Gairebé 3 anys després, a les portes de Tots Sants i a pocs mesos de les eleccions municipals, acaben anunciant, no, que crearan aquests columbaris. És un govern que no és capaç de reconèixer les propostes, no, en positiu de l'oposició, perquè quan se presenta al plenari municipal se vota en contra. En segon lloc, que les han retardat com tantes altres per a que es puguen inaugurar a pocs mesos de les eleccions, sense tenir en compte que durant estos 3 anys pràcticament que han passat, moltíssima gent no ha pogut dipositar les cendres al cementeri municipal perquè no es va fer en el moment que nosaltres ho vam proposar. Movem assenyala altres exemples en què consideren que les seues propostes són menys tingudes, però que després acaba duent a terme el govern, com la rehabilitació del balneari del Porcà, l'arranjament de les façanes dels edificis de la plaça de l'Ajuntament o la millora de les parades del bus. Segons ha detallat Jordan, el projecte de columbari preveu la construcció de 80 receptacles amb un cost d'uns 20.000 euros. Insisteix, però, en la necessitat d'afegir-hi un jardí de cendres que ara no està previst.